aquest punt, que és acceptar els beneficiaris d'aquest dret de tanteig i retracte, val? Per tal de poder adquirir aquest immoble que està situat a la carretera de Santa Coloma d'Olot, el número 4 són els baixos, val? Que és de titularitat d'una empresa que es va quedar aquest actiu, val? I aleshores el destí d'aquest habitatge seria per cobrir necessitats habitacionals molt relacionades amb situacions d'emergència. Ja poden ser per situacions doncs, de desnonament, per situacions de violència de gènere o per altres fets fortuïts, no? Com pot ser, per exemple, doncs, no sé, un incendi. No? Aleshores, el preu d'adquisició d'aquest immoble seria de 24.500 euros. Intervencions? Senyora Roca? Serem breus, només que l'adquisició d'un habitatge sempre és una bona notícia i tant de bo en poguéssim portar una cada mes al ple. Estem d'acord. Senyor Guix? Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, una mica també coincidim amb les paraules de la senyora Roca. És una bona notícia i, per tant, a més la llei ens permet aquest dret de tanteig i retracte. Les experiències que hem tingut d'aquest Ajuntament són francament positives amb l'adquisició de l'immoble que vam fer a Sant Miquel, els dos immobles, un de la Generalitat i l'altre per nosaltres, i doncs, bueno, si en aquesta casa nosaltres en el nostre programa electoral sempre ho hem defensat, que el que havia de fer era comprar habitatges, es podien enderrocar i fer-ne de nous o rehabilitar-los. Per tant, aquesta és una important tasca que hem de fer d'aquest Ajuntament i sobretot quan et trobes com els joves volen buscar habitatge, no el troben o no poden arribar-hi, o també famílies treballadores doncs, que volen un habitatge digne. Per tant, aquest és un tema molt important per la ciutat i el defensem. A favor. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades? Sí, evidentment molt a favor d'aquesta adquisició en una ciutat on hi ha molta emergència habitacional. I bé, doncs, esperant ja que ens diguin quin és el proper que adquirirà l'Ajuntament. Endavant amb aquesta iniciativa. Molt bé, doncs donaríem la proposta d'aquesta compra aprovada per unanimitat, sense necessitat de votació.